Santi, estem en un món absolutament estandarditzat. Sembla que el guai és ser estàndard, ser normal. Tu has fet tota la vida, has intentat fer tota la vida, amb totes les conseqüències, el que tu realment volies, no? Allò de la pieza que no encaja, hosti, no acabo d'encaixar, però vull anar a la meva bola, no? Vull fer el que jo crec, no? Sí, correcte. Ha estat un procés llarg, vital, un camí que a vegades doncs, m'ha portat molts mals de cap, però al cap i a la fi, al final, penso que les particularitats més interessants de les persones són aquelles que són quan surts del redil, quan surts del ramat. Tu t'has passat 25 anys fent cançons, compartint-ho amb el teu públic, concerts, etc. I tot era fer, no? I aquesta mirada enrere que proposem en el llibre és una manera de dir, ostres, vaig a pensar què he fet. Perquè parlem molt, per exemple, del mètode creatiu.